I em dic Carlota, tinc 26 anys, vaig fer la carrera d'ambientals, o sigui, res a veure amb sexualitat, i tota la vida he estat com molt vinculada al moviment juvenil i feminista del meu barri, i llavors en relació a això doncs, tota la meva trajectòria tant militant com professional després ha estat com molt enfocada a això, als joves, a la limitació d'espais, a la militància feminista. Jo soc la Laura, tinc 29 anys i de carrera vaig estudiar Geologia i després vaig fer un màster de Sexologia i Gènere, que es podia entrar des de qualsevol carrera, i llavors a partir d'aquí és quan també vaig començar a motivar amb el tema de la sexualitat i l'educació sexual. I a nivell així d'activisme, des de sempre he estat vinculada al barri i després a militància juvenil de l'esquerra independentista i des de fa ja 11 anys a la Fúria Feminista. Doncs Mandràgores és un projecte que vam començar a finals del 2016, que sorgeix arrel de jo havia acabat de fer el màster aquest de Sexologia i havia de presentar un projecte educatiu i fer unes pràctiques, i el projecte va ser el de crear un taller d'autoconeixement del cos de la sexualitat per dones, i en el cas de les pràctiques vaig voler-ho fer amb dones del meu entorn del barri, poder desenvolupar aquest taller de cap de setmana. I la Carlota va assistir al taller com a participant, i arrel de que va ser com una experiència molt positiva vam creure que era una necessitat real per les dones generar aquest tipus d'espais on parlar, reflexionar i qüestionar una mica el model de sexualitat amb el que havíem estat educades, i això, arrel de veure aquesta necessitat vam decidir tirar endavant, continuar duent a terme aquests tallers i constituir-nos com a projecte. Llavors va ser a l'octubre del 2016, em sembla, que vam crear l'associació, i a partir d'aquí vam començar com a replantejar tant els tallers de cap de setmana com obrir-nos nous fronts, també intervencions a instituts, en col·laboració amb el Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats, a treballar amb espais i caus, en espais joves. Ara mateix podríem dir que no existeix una educació sexual, jo diria, no? I llavors el que sí que existeix és una sèrie d'entitats que tenen com la voluntat de que això existeixi i que la feina que porten fent des de fa temps i que nosaltres fa menys temps que fem és la de fer intervencions sobretot a instituts centrats en segon i tercer d'ESO, en sessions puntuals on poder començar a posar el peu a dir això és una necessitat, les joves i adolescents necessiten com aquest espai d'informació, de reflexió, de debat al voltant de la sexualitat. Al llarg dels anys s'ha fet molt aquest tipus d'intervencions amb una mirada supersanitària, com molt sense perspectiva de gènere, posant la reproducció, l'heterosexualitat, la penetració al centre. Llavors, com que per nosaltres no és l'educació sexual, sinó l'educació sexual des d'una perspectiva feminista el que cal, no? Sí, nosaltres pensem que la sexualitat també va lligada molt a una educació emocional, no? I que al final també seria com superinteressant que en tots els currículums educatius hi hagués una educació emocional des de que som petites, i llavors també com començar a entendre la sexualitat com una cosa que s'ha d'educar des de la infància i des del món educatiu també infantil, no? I per tant educar més a l'emocionalitat, introduint també el tema de la sexualitat, i sí, fer-ho de manera transversal. Llavors la sexualitat, com que la generació que està educant l'ha viscut des del tabú, i encara passa, no? Des del tabú, la intimitat, o ja genera propis monstres a dins de la persona que educa, llavors es troba amb aquest conflicte, no? Quan en realitat hauria d'estar òbviament a l'abast de tot el professorat educant sexualitat des d'una vessant com positiva i de... Perquè al final poder educar amb sexualitat o ser referent en això també passa per revisar-te tu les teves pròpies creences, mites, vivències que tens al voltant d'això, i per tant de construir una mica aquest model o l'impacte d'aquest model cap a la teva persona i la teva vivència, no? Això també pensem que és superimportant. El que ens trobem molt és que els explota una mica el cap quan parlem de que follar no vol dir una penetració penis-vagina, no? Sobretot en relacions heterosexuals. Que hi ha com desconeixement del clítoris, com que una mala idea del que és el clítoris, i com que quasi ni els hi expliquen, i el que els expliqen és que hi ha una boleta per allà flotant. La vulva i la vagina. La confusió entre vulva i vagina, perquè la vagina és com la centralitat, tot lligat al tema del coitocentrisme.
i llavors com que m'he fet molt d'èmfasi, el desconeixement per part de les noies dels seus propis genitals, el tabú de la masturbació femenina. I amb el tema dels nois jo crec que també el tema del tamany del penis, molts cops ens pregunten d'ejaculació precoç, coses que dius. I jo crec que amb els nois el que veiem més és sobretot el reforç de la masculinitat a través d'expressar com aquesta sexualitat explosiva i com l'homofòbia també com a reforç d'aquesta masculinitat. Clar, o sigui, nosaltres el primer que fem, per exemple, quan arribem a les aules és fer una pluja d'idees de què entenen o quines paraules els venen al cap en referència a la sexualitat, no? I molts cops són paraules molt procedents del que els han explicat, que són infeccions, preservatius, reproducció i penis i vagina, i també moltes derivades del porno, que això és el seu referent, no?, de sexualitat. Vull dir que està clar que encara segueix imperant que la sexualitat o l'educació sexual dels joves és a l'escola molt tractada des de la reproducció, des de la por i el risc, i després el tema del porno, que és un altre lloc on acudeixen també per tenir nous inputs. Sí, que jo crec que també hi ha molt la idea o la voluntat social d'estigmatitzar la gent jove, que estem anant enrere, com hi ha molta violència, que tot això pot ser real, però que nosaltres sí que fem molt d'èmfasi en que al final els adolescents i les adolescents són el reflex del món adult i del que hi ha fora. Sí que ens genera una mica de rebuig el fet aquest d'estigmatitzar tant, quan en realitat t'obren les portes a poder-se qüestionar molt més a vegades que la gent adulta. Critiquem frontalment el que es ven en el porno hegemònic, no? Perquè és moltes vegades com una sexualitat centrada en el plaer dels homes, un producte centrat en els homes, un seguit de pràctiques que moltes vegades denigren la posició de les dones, porno lèsbic destinat al plaer dels homes, no? Com que no deixa de ser... O sigui, el porno és la realitat o l'extrem del model que existeix de sexualitat masclista i patriarcal. Llavors potser fa falta altres espais de formació, de reflexió i de mirada crítica del model de sexualitat, que és una mica com aquesta mirada, o sigui, com aquesta vessant hipòcrita, no?, de dir, mirem porno i ara estan fent això però no estem fent res per plantejar, trencar amb el tabú de la sexualitat i parlar d'una sexualitat feminista. El tabú de la masturbació femenina és una cosa com transversal i que ni hem sortit d'això i fa molt de temps que dura, no? I llavors en els instituts el que fem és posar directament sobre la taula per què les noies no diuen que es masturben, per què pot ser que ens masturbem i no ho diem, perquè ens fa por dir-ho, o sigui, com la por de ser jutjada, no? Perquè no sabem si les nostres amigues es masturben o no. Visualitzar també aquesta diferència amb la construcció de la sexualitat en nois i noies, que s'evidencia molt amb com es viu la masturbació, no? O sigui, els nois amb una cosa oberta, una cosa de reforç de masculinitat, de que tots els nois saben com es masturben, que xulegen de quantes palles es fan, no? Convidem a això, que es mirin els genitals, a que la masturbació és una cosa positiva, d'autoconeixement del cos, d'autocura. D'alguna manera, com masturbar-se, reconèixer que et masturbes, dedicar-te temps, trenca una mica amb el model de dona i de la seva sexualitat disposada als altres, com sempre complaent, amb un desig propi com baix, no? O sigui, com que d'alguna manera posa també en joc aquesta idea de com ha de ser la sexualitat d'una dona i també el fet de parlar-ne i fer-ho públic, no? I en els tests d'autoconeixement com més centrats ja en els que fem només amb dones cis i com ja més adultes, també és com un espai on compartir com experiències de la masturbació, com l'han viscut, com se'ns ha educat i quina relació hi tenim sobretot ara mateix. Doncs la importància del fet de masturbar-te, d'estar amb tu mateixa, de conèixer el teu cos, de descobrir noves formes de plaer tu mateixa amb tu sola, de com això et pot reforçar l'autoestima, de com pots reforçar el teu autoconeixement. Llavors, com també molt tractant, posant en èmfasi això, no? És una cosa que vivim com amb vergonya fins i tot de vegades, o de reconèixer, o de que em sentin, o de que això també ho parlem molt als tallers, quan en canvi celebrem tenir sexe amb altra gent, no? I en canvi tenir sexe amb nosaltres mateixes és una cosa que, bueno... Jo crec que ara mateix el cos de les dones és un producte de consum més, no? Vull dir que ens han desposseït del coneixement del nostre cos, de la nostra sexualitat, i ha passat de ser un objecte a disposar pels altres, no? Ja sigui com a consum o com a servidores reproductores no? És un cos que ja no ens pertany. I amb el tema dels complexes, en el moment en què el cos passa a ser un producte estètic, no? Neix com un rebuig cap al propi cos, perquè s'imposa un ideal de bellesa inassumible, no? Que ens fa constantment
estar en conflicte i haver de modificar el nostre cos per anar-nos adaptant a aquest ideal de bellesa inassumible, no? Això és un tema que per nosaltres determina moltíssim la relació amb la sexualitat i com ens relacionem amb la sexualitat per aquesta relació amb el cos i que tractem en els tallers perquè creiem que són indissociables, no? I llavors, sí, o sigui, en aquest espai del taller compartim aquest aprenentatge en relació al cos, compartim aquests conflictes i com creiem que és una peça com necessària canviar-la per poder tenir una relació més saludable amb nosaltres mateixes, amb la nostra sexualitat, canviar aquesta relació amb el cos. Però és molt difícil perquè al final no depèn de nosaltres mateixes canviar la relació amb el nostre cos si constantment quan sortim al carrer se'ns bombardeja amb tota aquesta forma de violència. Si tingués autoconeixement, que són els que fem així com més nosaltres, que en fem tant com de llarga durada de cap de setmana, com de llarga durada d'entre setmana, com també alguns més curts, de 4 hores, 5 hores. Nosaltres els plantegem des d'una vessant, com dèiem abans, com vivencial, sobretot, no? I llavors la nostra idea és com generar un espai on poder començar a compartir pors, inseguretats, reflexions, neguits al voltant de la sexualitat, treure com de l'aïllament la sexualitat de les noies i de l'esfera més privada i poder-la parlar col·lectivament i fer-la una cosa, o sigui, tractar-la com una cosa política, que també pensem que és el que és, no? I llavors a partir d'aquests espais generar també un empoderament tant individual com col·lectiu. Clar, o sigui, jo crec que al final és un procés, no? També, com... O sigui, número 1, que són tallers que consten de 3 sessions on també a part de fer autoconeixement i autoexploració fem moltes altres coses i parlem de moltes altres coses i es genera com un clima d'intimitat, jo crec, bastant al principi ja, no? També, com... Jo crec que la gent ve bastant disposada o amb ganes de treballar-se, de trencar molts tabús, que crec que això facilita també molt a que després estiguin obertes a poder-se autoexplorar i tal. I que també crec que durant el taller anem com veient que al final és una qüestió molt política i molt desempoderadora el fet de no conèixer els nostres genitals i que sigui una cosa tan íntima i tan tabú, no? Però vull dir que crec que venen molt, sí que crec que nosaltres segurament, doncs sí, amb el que sigui les dinàmiques o el que sigui, aconseguim generar aquest clima, però que també ho aconsegueixen molt elles, no? Venint aquí com amb aquesta actitud de tinc ganes de conèixer, tinc curiositat i per això estic venint aquí i tinc ganes de trencar moltes idees que m'han vingut com de sèrie. O sigui que també és un espai on es veu la diversitat de tots els genitals que existeixen, no? I això també és com superguai. Són tallers 100% vivencials, i el que ja anem fent un recorregut com bastant introspectiu i de compartir i que entre elles ja genera, o sigui, que ja es fa una mica el pacte de confiança, respecte, no judici i tot això, crec que entre totes fa que sigui molt fàcil. Que jo crec que nosaltres també ens situem en una posició com molt d'igual a igual, no? Que no tenim una feina molt més feta amb la sexualitat perquè entenem que és un procés constant al llarg de la vida, que mai ens coneixerem prou, mai ens haurem qüestionat prou o que cada moment de la vida apareixeran noves contradiccions i que crec que ens situem perquè ho vivim així com en el mateix pla de la resta de dones que ens estem trobant, no? Jo crec que per fer-se tot, vull dir que no, estem lluny de qüestionar i de posar en joc el model de sexualitat patriarcal i que se segueix reproduint els mitjans de comunicació, se segueix ensenyant a casa, se segueix ensenyant a l'escola, llavors tot això està per fer, com que hi ha moltes peces treballant perquè això canviï, no? I des dels moviments feministes a les lluites LGTBI, a associacions que es dediquen a això, a nosaltres que som una peça més petita que intenta com fer feina també en aquest sentit, no? Nosaltres complir els objectius, com crec que els objectius són tan... O sigui, els concrets sí que podem dir que els anem complint, no? En cada taller doncs, complim els objectius concrets que té aquell taller, però com que hi ha 1000 tallers més per fer i l'objectiu és molt gran, que és derrocar el patriarcat. Clar, i que un objectiu seria que nosaltres no haguéssim d'existir fent aquests tallers, no? I llavors al final, quan complim aquest objectiu, el projecte morirà. Ens dissoldrem. Que és esperançador que la gent ens anima a seguir, que arrel de gent que ve als nostres tallers té ganes de reproduir coses similars en el seu territori, vull dir que això pot ser alguna que s'expandeixi. I que l'energia i l'espai que genera en els tallers a mi sempre m'emporta molt. Bueno, vull dir que t'aporta esperança, saps? I llavors jo penso que això és lo positiu també.
i que tenim superbon feedback i que la gent quan surt d'aquí té ganes com de seguir, com que remou, no? Llavors això també és un dels objectius.